pas enrere, sisplau. No sento una idea, ma che Vediamo la camera. No podem pas només anar en primer i segon, no podem pas una més. No n'hi ha més. No es pot fer alguns estocs. No em va ser només hi ha dos premis, aviam. Primer i segon, esclar. Home, aquesta noia li hem donat premis molts anys. Posar quatre globus al cotxe des d'això, home, mira. T'agraïm. Això és bo perquè això vol dir que hi ha... Competitivitat. Home! És igual que les Maria Sistàs, que com que és l'única flota que porta tots els camions de Josep primer i segon. Fem una caixa de cava i un d'allò, perquè bueno, tots els camions engalanats, tot allò. Oh, bueno. No, perquè veus que tothom no n'hi ha per tots.